acaben de tornar, fa res però... que són aquí. Just, vull dir que gairebé, sí, sí. Gairebé fa uns dies, eh? I estan estupendos. Vull dir, no sí. Sembla que caiguin. No, la veritat que no. Fem més mala cara tu i jo. Una de les carreres més dures del món, no? El Dakar, imagina't, mare meva. Quina responsabilitat, adrenalina a tope. Exacte. I molt d'esforç físic, també. I molt d'esforç. I al final la feina té la seva recompensa. Armand, què tal? Com està, Jordi? Hola, com va? Benvinguts, gràcies per venir. És un luxe tenir-vos aquí. Eh? Ens havia d'acompanyar també l'Àlex Haro, però el tenim malalt. Que diuen que és normal, que... no? Mm. Perquè, clar, després d'aquesta pujada d'energia, arribes a casa i totes les defenses fan puf i baixen, no? Baixa l'adrenalina, baixen les defenses i us, normalment... Us ha passat sí, a vosaltres també. Ha passat a tots. O sigui a tots. No, no passa res. No passa res. La tornada d'aquest any com ha estat? Aterra a casa. Com és el retrobament? Home, la tornada a la realitat sempre és complicada, no? Perquè al final estàs allà sempre en un ambient de feina motoresport i arribes a casa... I, ostres, ja els nens t'esperen, sempre és a tope amb la família i, ostres, sempre és bo tornar a tornar-hi temps per la família. Quants anys fa que feu Dakars? Ha sigut el meu 18è Dakar. Ets un dels veterans, podríem dir. Hi ha gent que n'ha fet més. O sigui, jo estic allà al mig. Estàs al mig, sí, encara? Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Majoria d'edat, no? Sí, sí, una mica sí, sí, aquest sí. Any. I tu, Armand? Jo n'he fet 9, aquest va ser el meu 9è. Sí, sí. O sigui que també ja porto uns quants anys. És com addictiu? Molt, és com no. És molt, és molt addictiu. Molt addictiu. Sí, és una carrera potent. És un tipus de carrera o que l'estimes i t'enganxa o l'odies. És a dir, ja. No tenim gent allà al motoresport en aquesta carrera que sí, bueno, ho faig ja. Perquè tal. No. O l'estimes o l'odies. Ja. Moltes vegades passa que quan estàs allà, a vegades, sobretot com a pilot, que tu segurament t'ho passes, estàs allà i dius, per què estic fent? Ja. No aquí... tornaré més. Ja. I arribes a casa, després d'un mes, ja comences a veure diferent, ostres, ja haig de tornar. Ja. I tornes. Així. I vosaltres l'estimeu o l'odieu, Jordi? No, jo l'estimo molt. Sí, sí. Home, 18, de fet 18, com vam no estimar. O sigui, al final són 18 anys, és una part... És un matrimoni ja consolidat, exacte. Això. Sí. Mira, de fet, Jordi, estem veient imatges ostres, de... Ostres, molt temps d'això, eh? De fa anys. Wow. De quan tu vas començar. Sí, sí, sí. No? Sí. Com recordes? Perquè el Jordi, aquest anoienc, sí que has anat al Dakar, no? Però en aquest cas, com a director esportiu de KTM, no? Que no sí. M'equivoco, eh? Si no, sí, rectifiqueu-me, sí, eh? Que avui fem molts esports i el meu cap amb els esports no dona per gaire. Però vas estar molts anys competint fins al 2016 que et vas retirar. Suposo que quan vas allà no sé si trobes a faltar una mica la marxa o en tens molta de marxa també com a director esportiu. En tinc moltíssima de marxa com a director més, esportiu. Més? Inclús? Potser és més responsabilitat que... Molta més responsabilitat i és molt diferent. O sigui, els, com a pilot doncs et canses molt, tens molta pressió amb tu mateix del resultat i després doncs, la part d'intentar-ho fer-ho bé i la pressió aquesta del resultat, sobretot, no? Perquè arriba un moment que ja arribes a unes posicions que tens pressió de l'equip, tens pressió dels sponsors, de fer-ho molt bé. I quan passes a ser director esportiu, clar, jo vaig al meu mateix equip, doncs veníem d'una ratxa de guanyar 16 vegades seguides al Dakar i arribes wow. Tu com a director esportiu i clar, la pressió que allò continuï és molt heavy. O sigui, és un equip que està acostumat a guanyar. El que no sigui guanyar no és un desastre, però no està bé. Llavors, sempre jugues amb aquest estrès i és un equip gran, tenim 6 pilots, amb tots els, sempre n'hi ha algun que li passa alguna cosa. I jo vaig allà, doncs, darrere de tots, intentar doncs, que tot funcioni, apagar els pocs que puguin sortir i... I en el teu cas estem parlant de moto. Sí. Sí, sí, sí. Exacte. Ets una mica el Xavi Hernández, però sense intenció de retirar-te, no? Exacte, sí. Sí, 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 sí. Ara? Sí, bueno, el rol és una mica aquest, però salvant les distàncies, cada esport és diferent, però sí, sí. Però m'agrada molt, com el que dèiem abans. Viure-ho des de la barrera. És de la meva vida i és una cosa que sí que hi ha molt d'estrès i tot això, però m'agrada moltíssim. A més, és el que... O sigui, el que faig bé és una mica... I ostres, m'agradaria continuar durant molts anys, això. Clar, perquè un cop hi has pisat pòdium com tu, has trepitjat el pòdium com tu, no? Que la teva millor marca ha estat segon. Segon, sí, sí, sí. Això és molt difícil, no?, un Dakar.
Sí, és complicat. S'han d'ajuntar moltes coses i va haver molt esforç, molts anys, i ostres, al final, doncs, com a pilot, doncs, vaig estar molt content, vaig estar satisfet quan vaig plegar d'haver assolit els resultats que jo volia, i vaig dir, o sigui, vaig marxar content, de dir, val, he fet el meu màxim, he aconseguit un molt bon resultat, i ara, doncs, quan et retires, doncs, és sempre complicat trobar, has de trobar una feina, com del que sigui, no? I jo crec que vaig ser un privilegiat de que vaig poder continuar l'equip fent quasi gaire, el més semblant al que seria pilotar amb la moto, però sense el risc, però seguint fent una mica les mateixes coses. Que és guai, això, eh? Sí. Clar, i de moto passem també, tu també eres motero abans. Exacte. I ara ja t'has canviat el cotxe, ara ets navegant, deies, no? El copilot. Exacte, sí senyor. I jo aquest canvi, que, com va ser? Bueno, al final jo vaig fer 4 anys de moto, i després vaig tenir l'oportunitat de passar... O sigui, la meva principal qualitat quan estava a la moto, doncs, era de ser un bon navegant, i ostres, al final vaig tenir l'oportunitat de saltar els cotxes. Em vaig esperar un any més, vaig dir, ostres, encara vull fer un any de moto, i si et soc honest, l'últim any de moto no vaig disfrutar com l'hauria d'haver disfrutat, no? És a dir, el risc de la moto és molt, molt elevat, i en aquell Dakar ja no vaig disfrutar la moto com tocaria, no? Per tant, bé, m'agrada navegar i vaig tenir l'oportunitat de saltar els cotxes i aquí estic. Que bé. Vale. Sergi, ara no m'envies WhatsApp, Sergi. Espera, que estic parlant amb realització, que aquest programa té poc pressupost i ho hem de fer per WhatsApp. I dius el que hi ha, m'enganxa aquí amb el mòbil, en comptes de tirar la tia, ella... Va, i ho diu en pantalla. És que clar, m'ha enganxat xerrant amb el mòbil. Jo sola, no necessito per res. Tenim un grup de WhatsApp del Com Més Serem. Tu no estàs, si vols t'hi fico. Em fan bullying professional i ara és l'últim que m'esperava. Ara estava dient una cosa. Deixa, que continuo jo. Això és natural, com la vida misma. I tant que sí. I quina és la funció del navegant, exactament? Doncs, òbviament, la funció del navegant és no perdre el rumb, això és evident, però... Així com amb la categoria motos, l'objectiu principal de navegar és no perdre't, és a dir, o trobar els waypoints correctament, la funció que tenim, sobretot en els equips bons de cotxes, és donar la màxima anticipació possible al pilot perquè el cotxe mai pari la velocitat. És a dir, en la categoria de cotxes els temps, igual que les motos, però ara estem parlant de la categoria de cotxes, els temps estan molt, molt ajustats, i realment hi ha molta diferència si el pilot toca una vegada el fre o no ho toca cap vegada, no? Per tant, si tu ets capaç d'anticipar el màxim possible perquè aquell cotxe mai pari, és on realment fas el temps. I aquesta és la... Òbviament, hem de trobar tots els waypoints, que això és, ho diu la lògica, però hem de trobar tots els waypoints amb la màxima velocitat possible. És aquí on marquem la diferència. Pots explicar una mica què és el waypoint? Perquè clar, hi ha gent que no té ni idea. El punt blanc. El waypoint és un punt obligatori de pas que tots els pilots del Dakar hem de validar. Llavors, hi ha diversos tipus de waypoint. Hi ha waypoints que validem a 300 metres, hi ha waypoints que validem a 80 i waypoints que validem literalment a 20. Per tant, bé, hem de, com dèiem abans, hem d'anticipar el màxim possible. Som molt acurats, no?, amb aquestes mides. Sí, exacte. No? Depèn del tipus de waypoint, doncs són uns radis de validació o un altre. Però el més important és que són obligatoris per tots els pilots Dakar. Clar, jo li preguntava al Jordi, però aquestes rutes no les feu abans? I em diu, no, això t'ho trobes allà. I com pots anticipar-te a una ruta que no saps si hi haurà una pedra gegant o, jo què sé, una planta allà al mig, un arbre, bueno, un arbre no, perquè és el desert, però bueno, qualsevol cosa, no? Que, com pots anticipar-te? Doncs, és impossible. Doncs això és una de les gràcies del nou Dakar, no? És a dir, fa, crec que són 3-4 anys, que ens van donar el roadbook literalment 5 minuts abans de la sortida. Per tant, el que és el roadbook és el llibre de ruta, perdó. No, la ruta, no? No, perquè és diguéssim... El carretera book, no? És com un plan de vol, és un pla de vol, per entendre'ns. Ells ens diuen, ens donen un quilometratge, aquest quilometratge ens donen un dibuix, has de buscar aquest... Per exemple, potser hi ha... Un punt de referència. Exacte, hi ha un punt de referència, i a la dreta ens diuen les anotacions. És a dir, després d'aquest dibuix, d'aquesta nota, has de mantenir-te per la pista principal. Llavors,
d'aquí fins a la següent nota, tu has d'entendre el que està passant. Per tant... És una mica com... Tria la treva aventura, eh? Aquests llibres que feien abans. Pots anar per aquí, o si no, pots anar per allà. Exacte. O... És a dir, la gràcia de tot això és que ells et donen, per exemple, el llibre de ruta, i tu has de saber com anar més ràpidament possible d'una nota cap a l'altra. Aquesta és el que marca la diferència. Clar, i si et fa una suggerència de no pots sortir-te d'aquí, és perquè si et surts, potser és perillós. Algú hi ha, exacte. Clar, i, tu, i si et surts i vas més ràpid, saps què vull dir? És sota la teva responsabilitat. Tot, és a dir... Perquè ho he fet de vegades, que he pensat, no, mira... Ah, veus, els truquis, clar. Estem traient aquests truquis del Dakar. Aquest any que us heu trobat a la cursa, a la competició? No sé si hi ha hagut alguna anècdota, suposo que vosaltres allà us deveu trobar. Els anoiencs amb l'Àlex també us deu haver, sí, haver creuat al llarg, sí, d'aquests dies, sí, sí. No? Sí. Normalment al briefing de l'etapa següent. O sigui, cada dia a les 8 del vespre explica una mica el dia següent que trobaràs els quilòmetres, fan una breu explicació amb els punts complicats, i ens hem trobat quasi cada dia amb el briefing. Amb l'Àlex igual pot ser 3 dies, però amb ell quasi cada dia. Clar, si competeixen, ens deies abans, 150 vehicles? 150 equips, motos, cotxes. 150 cotxes, 20 o 30 camions... O sigui, allò deu ser... Mad Max. Un concert, no? Sí, Mad Max, hi ha molta gent. Hi ha molta gent al briefing. Sí. Però no, allà no podeu anar a fer una cervesa. No. Primer, ja saps, a Aràbia Saudita no hi ha alcohol, això és una cosa que el nostre equip troba a faltar molt. No els pilots, però els mecànics i així, doncs, que són austríacs i la cervesa és molt important per ells, ho pateixen fort, jo no bec, però... I per la resta, doncs, sí, anem... La veritat és que sort que ens trobem aquí aquests 5 minuts del Vivap, però que tothom, en la seva posició, sempre vas molt de pressa. I et creus, hola, què tal, com estàs, com ha anat, bé? Sí, adéu. I cadascú va fer la seva. Però bueno, al final veïns, però no, vull dir, la rivalitat és amistosa. Sí, jo... Com a veïns, de la comarca, tots tres. Jo et puc dir que no només és un tema de veïns, és un tema de l'ambient Dakar. És a dir, nosaltres, aquest Dakar mateix, amb l'etapa 5 vam fer una volcada i vam necessitar un cotxe per treure'ns. És a dir, i el cotxe que ens va treure, que ens va tibar per desbolcar el cotxe, era un pilot, era un crew que estava rodant al top 10. És a dir... Que us ajudeu entre vosaltres. D'un altre equip, vols dir. Sí, que estan competint, però al final prima una mica la seguretat i el companyerisme. Exacte. No? Al final, ostres, si tu veus, sobretot en categoria motos, si tu veus a un dels teus rivals, és molt fàcil veure un dels teus rivals tombat al terra. Llavors, ostres, doncs, sigui de l'equip que sigui, no és que t'hagis de parar, sinó que tu et pares per socórrer aquesta persona. És com un codi no escrit, no? I que es fa, no? Està bé. Està bé, que xulo, no? Que aquesta deportivitat, no? Al final. De que no és només una competició, sinó que la part humana, doncs, també sí, és molt present. Sí, jo crec que el que marca la diferència és que és un ultrafons. Llavors, al ser tants dies de competició, estem 14 dies rodant al desert. Per tant, hi ha vegades... que treus una mica aquesta mentalitat de ser un sprinter i anar per al segon, perquè, ostres, sempre poden passar coses. Clar, un dia serà per tu, però un dia potser per mi. Ah, exacte. I clar, al final ens necessitem, no? Una mica tots. Sí, senyor. A nivell vital, a banda de quan esteu en marxa, quina anècdota o curiositat hi ha hagut fora de rodatge aquest any, fora de competició? Alguna cosa que us hagi passat, no? Bueno, no sé, així és, anècdota dels pilots, aquest any ja han fet una etapa molt maca i dura al mateix temps, que era una etapa que en deien 48 hores crono. I ha sigut guai perquè han recuperat una mica l'essència del Dakar al principi, dels primers a Àfrica, que quan arribaves al Vivac tenies quasi res d'assistència. Ara és diferent. Ara quan arriba un pilot té a Potterhome, té fisioterapeuta, té cuiner, té de tot. Abans no era així. I aquest any, amb aquesta etapa de 48 hores, havies d'anar tirant i a les 4 de la tarda et paraves al següent punt on estiguessis i et donaven una tenda de campanya i una ració militar, tipus militar, per menjar. Llavors, dormien tots els pilots al ras, és igual si fos el primer o l'últim, tots tenien la mateixa tenda de campanya, el mateix sac,
i un kit que s'havien de cuinar ells. O sigui, tu treies, hi havia una cosa per fer foc... Però és supervivència, no? Sí, sí, sí. I jo crec que això va ser una de les coses més xules. I això és novetat d'ara, d'aquest any. Sí. Clar, i quanta gent no hi ha d'assistència? Perquè, clar, 150 motos, 150 cotxes, camions... No sé si algú era con el... allò dels picapiedra amb els peus, no? Com aquell que diu. Clar, quanta gent? Vull dir, perquè clar, és una persona per cada... Quanta gent d'equip, d'allà? Sí, allà, doncs, de gent, de pilots i, no sé, en total, en totes les categories, igual hi ha 350 persones o així, i llavors hi havia 7 punts diferents on podies parar. Llavors, però a cada punt hi havia el mínim, hi havia una o dues o tres persones només per donar aquest material per dormir. Ostres, i ja està. Clar que és molt, molt diferent que en un bivac normal entre pilots i gent, i pot ser que hi hagi 3.500 persones clar, mm-hmm, això, amb tot el que necessites. I allà era el ras, totalment pelat, i no sé, tu ho vas veure en primera persona. jo m'havia de fer la cuineta. Què et van donar? Què hi havia, el kit? Què hi havia? Hi havia, primer hi havia com un mini fogonet, és a dir, muntaves el fogonet, i després tenies dos plats per triar. Eren unes, crec que eren llenties amb tomàquet, ara no, sí, exacte, amb així un tipus, bueno, amb un pot, amb una llauna tipus militar, i com una espècie de sopa de pollastre, etc. Sí. Vull dir que aquell dia, òbviament, vam menjar molt poc, perquè, ostres, quan obres les llaunes aquestes, com que... Però bé, va estar molt bé. Jo la veritat és que els hi vaig agrair molt als de Dakar que tornessin a l'essència. És a dir, a l'haver de dormir al desert, a l'haver de gestionar dos dies d'etapa sense sapiguent que no tindries de mecànica al cotxe. A més, ja veníem també d'una etapa maratón que també vam dormir al desert. És a dir, va ser un Dakar molt... Autèntic. Molt autèntic, molt bella escola. Sí, per tant, ostres, està bé que mantinguin aquesta cultura de rally ride. I és veritat que el desert fa molt fred al sí, nit? Sí, és veritat. És veritat, no? Sí, bueno, és dur de sempre. Durant el dia podem dir que fa calor, i després quan tan bon punt veus el sol com baixa de la duna, baixen les temperatures en picat. Per tant, bueno, aquesta és la gràcia. És el que dèiem abans de l'anticipació, no? És a dir, jo vaig veure molts pilots que anaven, o sigui, estaven al campament de nit amb màniga curta, òbviament congelant-se. Llavors, ostres, aquest tema d'anticipació i d'experiència, el que saps que, noi, que quan et baixi la temperatura et congelaràs, i són energies que vas gastant, que si vas ben anticipat... A veure, però si ho sé jo, vull dir, ho podien saber. Sí. És que no han vist molts dibuixos animats, també. No, però és un tema de cansanci. És a dir, quan nosaltres estem aquí frescos i bé, podem pensar, clar, no? Deia, ostres, aquesta nit necessitarem tal, aquesta nit tarda necessitarem tal, demà al matí necessitarem un vidre clar perquè tal. És a dir, quan estàs aquí ho pots pensar, però quan estàs allà i et van donant cada dia amb el martell al cap, és literal, deixes de pensar amb la fluïdesa que pensaries aquí. Però us agrada això de que us donin amb el martell al cap, perquè ara... toca fer balanç, no?, de com ha anat la cursa, però en el vostre cas, Armand, preparar-vos també per la de Abu Dhabi, exacte, no?, a principis sí, de març. Sí. És un altre concepte, eh? Per exemple, Abu Dhabi sí que és una carrera a l'esprint, tot i que siguin 5 dies de carrera, però nosaltres la considerem a l'esprint, perquè sabem que cada dia tenim mecànica, potser farem una etapa marató, però bueno... Però el concepte Dakar sempre és com tot molt més a la llarg i a l'engròs, no? És a dir, les etapes són molt més llargues, els enllaços són molt més llargs, el cansanci és molt superior, vull dir que, ostres, el Dakar sempre és la, diguéssim, l'ultrafons de l'any. I quina posició heu estat aquest any? Nosaltres hem acabat el 9è, finalment. Sí, I sí. Vosaltres? Quarts, de l'equip, quarts, cinquè, setè i vuitè. I això dius que és una mala posició. Sí. Sí. Està acostumat a segon el 2014. La teva millor també aquest any, no, Armand? Sí, la teva millor posició. Sí, exacte. A nivell global ha sigut de categoria cotxes la meva millor posició, i, ostres, ha sigut una llàstima, no? Fins al penúltim dia estàvem en posicions de podi, és una llàstima,
però bé, ha sigut un bon aprenentatge per millorar el cotxe, que ha sigut un cotxe que hem estrenat aquest Dakar, i és un projecte pensat a 3 anys vista. Per tant... Clar, però això, anava a preguntar, no es penalitza això? O sí? No, no, tot el contrari. És a dir, sobretot en categoria cotxes, saben i tenen molt clar que un cotxe nou sempre portarà alguna història que et donarà problemes, no? Per tant, és molt habitual que els projectes cotxes oficials, com és aquest cas que és Toyota Gazoo, pensin a 3 anys vista. Vale, i nosaltres igual. Sí, exacte, és el mateix i sí que em queixo de la posició, però en realitat sí que és veritat que quan ens ve un mal resultat és quan aprenem de veritat. Mal resultat? O que passen coses. Bueno, està més exigent. Sí, però un quart lloc em sembla fantàstic. Però el sentit que quan guanyes aprens poc perquè dius, d'acord, s'ha guanyat, s'analitza una mica, però dius, aquí no hem de tocar gran cosa. Però en canvi, quan passa alguna cosa és quan realment la gent, vale, anem a mirar a veure què ha passat, i ha sigut les vegades que m'ha après més. De fet, ara us toca, Jordi, fer balanç. Exacte. Ara tenim molta feina d'analitzar la cursa, que també saber on perdíem temps, quins errors hem fet, fer un bon debriefing, aprendre el que dèiem abans, i fer una moto nova i dedicar-nos molt fort durant l'any per intentar guanyar l'any que ve un altre cop. Doncs escolta, moltes gràcies. Sí, ha estat un plaer. A tots dos, que vagi molt bé. Experiència. Diuen que podem participar nosaltres també. A què? Al Dakar. Fent què? Doncs conduint, un cotxe. Ah, sí? Però qualsevol? Sí, tothom... Sí, amb cotxe sí. Ah. Amb moto no. Amb moto... Jo no sé si estan preparats el teu cotxe i el meu per anar al Dakar. Amb moto necessites una puntuació prèvia. Necessitaria una mica d'assistència, no? Uns mecànics, unes coses... Sí, sí, sí. Inflar les rodes abans de sortir del Bruc, saps? Ja passarem per la benzinera, els inflem i tu cap al Dakar. Gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a tothom. Marxem. Ara et poso el grup de WhatsApp. Perfecte. Del Com més serem. No, això m'ha fet mal, eh? Sí? Sí, home. Bueno, tens 7 dies perquè se't passi. Dimecres que bé tornem a les 10, que vagi bé. La pilota, eh? La pilota? La pilota? Sí. La pilota sóc jo. Sí, exacte.